Doncs a continuació veurem un exemple de què és el DOM, com podem treballar amb el DOM i diferents funcionalitats del DOM. Entendrem com a DOM el Document Object Model. És bàsicament l'estructuració que fa el nostre navegador transformant els diferents tags HTML en objectes JavaScript. En aquest codi HTML tan senzill ens transformaria tots els tags que hi ha aquí dins en objectes JavaScript. Què ens permet això? El que ens permet és que nosaltres podrem accedir a aquests objectes JavaScript i tractar-los com si fossin objectes de programació i, per tant, modificar les seves propietats. Aquests objectes JavaScript estan lligats amb la representació que fa el navegador, de forma que si modifiquem un dels objectes també es modificarà la representació del navegador i a la inversa, si es modifica el navegador, també es modifica l'objectes. Per accedir a aquests objectes podem accedir de moltes formes. JavaScript ens ofereix moltes possibilitats. Una de les possibilitats és utilitzant un llistat de propietats que ens permeten accedir als fills, als germans o als pares a partir d'una referència a aquest objecte. Anem a veure un exemple a continuació. Hem creat el nostre HTML amb un títol i un botó, de forma que quan cliquem en aquest botó volem que es cridi una funció modifica títol. Aquesta funció el que farà serà alterar el contingut i les propietats d'aquest H1. Per aconseguir alterar les seves propietats, primer el que hem d'aconseguir és accedir amb ell. Podem obtenir una referència directa al tag body a través de l'objecte document.body. Això ens fa referència a l'objecte body. Aquesta referència a l'objecte la podem guardar en una variable i la podem utilitzar per modificar les propietats del body. D'igual forma que podem modificar les propietats, també podem accedir a diferents propietats que ens permeten accedir als fills de qualsevol node. En aquest cas, voldrem accedir al primer fill d'aquest node. Jo, quan tinc una referència a un node, si vull accedir al seu primer fill, és a partir de la seva referència amb la propietat first element child o first child. La diferència elemental, la diferència bàsica entre aquestes dues propietats és que first child ens retorna el primer contingut fill de body. En aquest cas, el primer contingut fill de body faria referència a aquest espai en blanc que hi ha. Nosaltres no volem això. El que volem és el primer fill de body que sigui un tag. Per indicar que volem que sigui un tag, és a dir, que sigui un element, que sigui una marca, utilitzarem en comptes de first child, first element child. Amb això estem fent referència al primer fill de body, que a més és un element. Els elements són els tags o les marques. Aquesta referència ens la podem guardar en una variable i a partir d'aquesta variable podem començar a modificar les seves propietats. Una de les propietats més elementals que voldrem modificar quan accedim a un element serà els seus estils CSS. Per accedir als estils CSS a través d'una referència a un tag, ho farem amb la seva propietat style. La propietat style fa referència al propi atribut style de qualsevol tag HTML. Si recordem, en qualsevol HTML jo li puc definir un style i aquí dintre afegir-li qualsevol codi CSS. Per exemple, anem a canviar-li des del mateix HTML, anem a ficar-li qualsevol color. Red. Els canvis que nosaltres fiquem directament amb un atribut style sempre tenen preferència per sobre dels arxius CSS. Des de JavaScript no podem modificar l'arxiu CSS, però sí que podem modificar qualsevol atribut style, encara que aquest no estigui definit. Per modificar una propietat,
style o afegir una propietat a l'style, només hem d'afegir punt al nom de la propietat, per exemple, canviarem el color, i el nou valor, i li assignem el nou valor que volem que tingui. Si abans el tenia vermell, ara li ficarem a blue. Podem modificar altres propietats a través de style, però hem de tenir en compte que si en CSS hi ha una propietat que està separada per un guió, en JavaScript el que es fa és escriure-la tot junt. És a dir, si recordem en CSS, el background color s'escriu d'aquesta forma, però en JavaScript d'aquesta forma no ho podrem escriure, o més ben dit, si ho indiquem, ens estarà intentant restar el valor de color a aquest valor d'aquí. No és el que volem és accedir al background color. Doncs totes aquestes propietats que en CSS s'escriuen separades per coma, amb JavaScript les escriurem d'aquesta manera, traient la coma i augmentant la primera lletra per posar-la en majúscules. A continuació li assignem qualsevol valor que nosaltres vulguem, per exemple, li ficarem el color orange. De color de fons. D'aquesta forma podem canviar totes les propietats CSS que nosaltres vulguem. A més de modificar les seves propietats CSS, també podem accedir als seus germans. Si a més de modificar el nostre tag AQ, volem que clicant sobre button es modifiqui el seu germà, és a dir, el mateix button, podem fer referència al germà d'un element amb la seva propietat Next Element Sibling. A través de Q podem accedir a Next Element Sibling. Això ens retornarà el seu germà del tipus Element, és a dir, del tipus tag. D'igual forma que fem Next, també podríem utilitzar a través de ref AQ el germà anterior amb Previous Element Sibling. Però en el nostre cas no hi ha cap germà anterior. Així que ens limitarem a utilitzar el Next Element Sibling. I aquesta referència al següent germà ens la podem guardar igualment en una variable. Definim una variable que sigui referència al button. Una altra propietat bàsica de qualsevol objecte del DOM és el contingut que hi ha dins. Podem accedir de diferents formes al contingut d'un tag. Una de les formes més utilitzades és a través de la seva propietat innerHTML, que ens permet modificar el seu contingut indicant-li text o bé codi HTML. En aquest cas canviarem perquè el botó, que inicialment li direm que es digui Change Color, ens digui Color Changed. Així que quan nosaltres cliquem en aquest botó, ens canviarà, a més del color del text de la Q, ens canviarà més el contingut d'aquest botó. Anem a comprovar ara que això funcioni, obrint amb el nostre servidor, Open with Live Server. Sempre importantíssim, quan executem codi JavaScript, li donarem a inspeccionar per veure si hi ha hagut algun error. Si hi hagués algun error ens sortiria aquí. Aquest error no el tenim en compte. Cliquem a Change Color i com podem veure ens ha canviat el color i a més ens ha canviat el text de dins del nostre botó. Ara anirem una miqueta més enllà perquè a més de que ens canvi el color i ens canvi el text del botó, el que voldrem serà crear un nou element, crear un nou botó. I voldrem crear un nou botó i a més voldrem que quan cliquem a sobre faci alguna cosa nou. Per crear un element nou utilitzarem una propietat del propi
objecte document, que és la propietat getCreateElement. CreateElement ens permet crear un nou element. Hem dit que per element ens estem referint sempre a tags o a marques. Entre cometes li hem d'indicar quin element volem crear. Si volem crear un botó, li direm un botó. I això el que ens retornarà és una referència al nou element que he creat. Aquest element està creat en el propi DOM, és a dir, és un element lògic, però encara no està vinculat en el nostre codi HTML i per tant encara no serà visible. Per poder-lo ser visible l'haig de col·locar en algun lloc. El que farem serà el col·locarem a dintre de body. Per col·locar-lo dintre de body necessitem dues coses. Sempre que vulguem afegir un element dins d'un altre necessitarem la referència del pare i la referència del fill. La referència del pare en aquest cas ja el tenim, és body. I la referència del fill és aquest. I el que farem serà afegir aquest fill, aquest nou element que he creat, dintre del body. I per fer-ho accedirem directament al body i li direm append child, afegeix-li un fill. Quin fill vull afegir? Aquest d'aquí. Quan s'executi aquesta línia, s'afegirà el nou fill. Si a més volem que el botó contingui algun text, li haurem d'indicar manualment. Per defecte no tenen res els tags. Així que l'indicarem manualment com hem vist anteriorment. És a dir, utilitzant el inner HTML. Inner HTML i li dic al nou body, perdoneu, al nou botó que jo he creat, li vull modificar el seu contingut HTML perquè passi a contenir el text que a mi m'interessa. I en aquest cas, aquest botó el que farà serà crear nous elements div. Així que li direm que aquest botó contindrà el text create new divs. Anem a executar-lo, li donem aquí a obrir, amb l'inspector de codi i executem a sobre. Ens ha canviat el color i ens ha afegit el create new divs. Cada cop que jo cliqui em crearà un nou, però jo només vull tenir un. Així que ara el que farem serà que a més de crear aquest nou div, eliminarem el botó anterior. Per eliminar un element utilitzarem també la referència al pare i la referència al fill. Bàsicament el que direm és que des del pare volem eliminar a un fill. Quin fill és el que voldrem eliminar? Voldrem eliminar aquest botó. Si ho recordem, aquest botó és el que nosaltres havíem obtingut en aquesta variable d'aquí. I hem accedit amb ell accedint com el germà del AQ. El germà de l'AQ. Així que a partir d'aquesta referència borrarem ref button fill del body. Per fer-ho, accedim primer al pare i li direm al pare que borri el seu fill que es diu ref button. Si executem, veurem que evidentment finalment només ens queda aquest. Si ho mirem a poc, ficant-li un breakpoint al nostre JavaScript, el ficarem aquí abans que s'elimini, veurem que quan cliquem efectivament
primer ens ha creat l'element anterior, li ha modificat el contingut HTML i finalment l'ha borrat. Però ho fa tan ràpid que no ens donem ni compte. Podríem començar per borrar ref button. El següent punt serà afegir un esdeveniment perquè al clicar sobre aquest botó d'aquí es creï un nou div. Com puc jo afegir un nou esdeveniment sobre un element? Doncs, com sempre que treballem amb el DOM, necessitem la referència de l'element. En aquest cas, voldrem afegir un esdeveniment en aquest botó d'aquí, la referència del nou botó, la nova referència que nosaltres hem creat. A partir de qualsevol referència a qualsevol element, si li vull afegir un esdeveniment, és amb el mètode addEventListener. Aquest mètode rep diferents paràmetres. El primer paràmetre és el tipus d'esdeveniment que jo vull controlar. I començarem per un esdeveniment tan senzill com és el clic. A diferència de quan ho fiquem en l'HTML, si us fixeu, quan jo indico un esdeveniment amb HTML, li afegeixo un on en el nom de l'atribut per indicar que és un esdeveniment. En aquest cas, amb JavaScript ja se sap que és un esdeveniment i per tant ja no necessitem afegir-li l'on. Només fa falta indicar-li el tipus. El següent paràmetre que li haig d'indicar és la funció que vull que s'executi quan es produeixi aquest esdeveniment sobre aquest element, és a dir, quan es cliqui aquest botó d'aquí. I en aquest cas crearem una funció que podem definir ara mateix, que bàsicament el que farà serà crear nous divs. Així que quan jo cliqui vull que em cridi a Create New Divs. Com puc crear un nou div? Bé, com hem vist anteriorment, per crear un nou div necessito la referència al pare per dir-li on vull crear el nou div. En comptes d'afegir-los en el body, el que farem serà crear aquí mateix un altre tag, per exemple, un section, i accedir a aquest section per afegir els elements aquí dins. Com puc accedir a aquest section? Si tingués un ID, podria accedir, com ja coneixem, a través d'aquest element by ID. Si no li afegim un ID, anem a utilitzar algunes funcions addicionals del DOM. En aquest cas, intentarem accedir-hi indicant-li que volem accedir a l'últim fi de body. Així que, per accedir a body, com ja hem vist, és amb document.body i per indicar-li l'últim fi és amb last element child. Recordeu-vos de l'element, si no estaríem agafant l'últim text fi, a no ser que estigui completament mancat d'espais. Això em retornarà l'últim fi que té aquest body, que suposarem que serà el section. I en aquest section li afegirem un nou div. Ja hem vist com es crea el nou div. Referència new div és a través de la referència al section. Farem un document.createElement div i aquest div l'afegirem en aquesta secció. Així que és referència section.appendChildRefNewDiv. Hem afegit aquest div aquí dins. Anem a afegir-li a continuació un text a dins d'aquest div. En aquest cas, voldrem que sigui un text diferent per cada un dels divs i bàsicament ens guardarem el número de div que hem creat. Així que creem un comptador inicialment a 0 i després de crear el div farem un ref section inner.html comptador div. Podem afegir-li un text una miqueta més bonic dient-li
número de div i li concatenem el número del div que hem creat. Anem a comprovar si això funciona. Així que executarem això. Aquí. Vinga. Sempre amb l'inspector de codi per si tenim algun error. Li donem a Change Color, li donem a Create Divs i aquí tenim un error. Quin error tenim? Ens està dient que last element child is not a function. Recordeu que per moure'ns a través, per moure'ns entre els diferents elements, tot el que fa referència a last element child, o first element child, next element sibling o parent node per accedir al pare, no són funcions, són propietats. Així que aquí tenim el nostre error. Actualitzem, cliquem, creem un nou div i ja tenim el nostre div creat. Hem tingut aquí un altre error, hem tingut un altre problema. I és que ens ha desaparegut el nostre div. Ens ha desaparegut el nostre button. Anem a inspeccionar-lo per veure on ha anat a parar. Què és el que ha passat? Què és el que ha fet? I en aquest cas veiem que tenim un petit problema. I és que se'ns ha ficat el contingut aquí dins. Aquí ens pot semblar que ens ha fet alguna molt estrany, però realment no és tan estrany si ho veiem a poc. En el moment en què cliquem a Change Color, fixeu-vos que el botó s'està creant com a últim fill de body. Això és perquè sempre que fem un append child, aquest element s'afegeix com a últim. Així que quan ara nosaltres cliquem en aquest botó i estem modificant el contingut de l'últim element, el que estem intentant és modificar aquest button. Dintre d'un button no li puc crear un div, així que realment ell no crea el div, sinó que l'únic que fa és afegir-li, modificar-li el seu contingut. Anem a modificar perquè el botó que nosaltres creem no el creem com a últim fill, sinó anem a situar-lo just després d'aquest botó d'aquí. És a dir, el nostre botó, en comptes d'afegir-lo directament amb append child, que l'afegiria com a últim fill, l'afegirem després del botó que l'ha creat. Com podem fer si volem afegir un element després d'un altre? Doncs nosaltres, a més del append child, tenim una opció que és el insert. Amb insert before podem insertar un element abans que un altre. Nosaltres volem aquest d'aquí, en comptes d'afegir-lo com a últim fill, però l'insertarem before, aquest element el volem insertar before la referència button. És el que nosaltres vulguem. Així que, com ho fem això? Sempre és a través del nostre pare, el pare dels botons és referència body, i li direm insert before, primer el nou node que jo vull afegir, referència al new button, i després el fill en el qual li vull, abans del qual jo vull insertar l'element. En aquest cas és el botó. I que aquest d'aquí és la referència del nou div que jo vull crear. Clico, create new div, ara sí que tinc un nou div. Cada cop que cliqui se m'anirà creant un nou div a dins. Per tal que ens augmenti el comptador i aquí ens surti 0, 1, 2, 3, 4, el que farem serà augmentar més a més el comptador de divs. Tan senzill com això. Li donem un més i cada cop que jo cliqui m'hauria d'anar augmentant els nostres divs. Ahí està el comptador de divs. Epa.
Aquí, perquè això ens funcioni, en comptes de modificar el contingut de l'últim fi, hem de modificar el contingut del div. A més, si volem que ens augmentin els comptadors de div, l'haurem de augmentar nosaltres manualment. De forma que ara, cada cop que jo cliqui i creu un nou div, m'augmentarà el seu comptador. A continuació, afegirem un nou esdeveniment de forma que quan el ratolí entri a sobre d'un div, ens canvia el seu color de fons i quan ens surti del div ens canvia un altre cop el seu color. És important tenir en compte que el que volem és que quan el ratolí passi per un div ens canvi el color només d'aquell div en concret, no de tots els divs. Com ho podem fer això? Primer de tot anem a afegir a l'esdeveniment. Com ja hem vist, per afegir un esdeveniment utilitzaré la referència a l'element en el qual li vull afegir, en aquest cas és la referència al nou div, i li indicaré el tipus d'esdeveniment. Volem capturar quan el ratolí entra dintre. Això és mouse enter. I capturarem mouse enter div amb la funció mouse enter div. Definirem aquesta funció. Com puc saber cada cop que s'executa aquesta funció sobre quin element s'ha situat el ratolí? La forma és tenint present que sempre que es crida a una funció a partir d'un esdeveniment, com a paràmetre puc rebre una variable del tipus event, que puc dir com vulgui. En aquest cas jo li he dit EVT, aquesta variable. Aquesta variable conté diferent informació sobre el tipus d'esdeveniment. Si volem saber més informació sobre event, la podem trobar a la web de V3 Schools o qualsevol web. Busquem Event Object i aquí tindrem informació sobre què és el que té. Com veureu, l'objecte event tindrà una informació o una altra depenent del tipus d'esdeveniment. El tipus d'esdeveniment pot ser un mouse event o un keyboard event, depenent de si l'event l'ha clicat el ratolí o l'ha clicat un teclat, una tecla, el pitjar sobre una tecla. Hi ha una de les propietats, que és la propietat target, que ens retorna informació sobre qui ha llançat aquell esdeveniment. Bàsicament, el target és una referència a l'element, a l'element, és a dir, al tag que ha llançat aquell esdeveniment. Així que jo, per saber qui l'ha llançat, escriuré let referència div és evt.target. A partir d'aquesta referència jo ja puc saber qui és l'element que l'ha llançat. Per modificar el seu contingut, com ja hem vist, és amb style.background color i li canviarem el color. Per exemple, li posarem purple. Anem a executar el codi, veure si funciona. Cliquem aquí Change, creem diferents i quan el ratolí passa per sobre veiem que canvia els seus colors. Ara farem que quan el ratolí surti d'un element, torni a canviar. Fixeu-vos que és exactament el mateix. Add event listener, mouse out. I aquí ficarem mouse out div. Function mouse out div. Rebem per aquí l'esdeveniment i fem exactament el mateix. Obtenim una referència al div que l'ha creat i modifiquem el seu contingut .style.background color i aquí li direm, per exemple, podem canviar-li a white.
A més de modificar els colors que tenen uns elements i modificar el seu contingut i crear nous elements, també podem afegir-li atributs. Anem, a més de canviar-li el background color, a canviar un atribut. Per crear un atribut o modificar el seu valor, hem de tenir present dues coses. Primer ens hem de preguntar, bàsicament només ens hem de preguntar una cosa, si aquell atribut és natiu de JavaScript, és natiu d'HTML o no. Per exemple, l'atribut ID és natiu d'HTML, o l'atribut class és natiu d'HTML. Els atributs natius s'hi accedeixen directament a través de la referència. Referència div.nom de l'atribut, excepte el class, que el nom és class name, i el valor que volem que tingui. Mouse over. Però a més podem crear-nos els atributs nostres propis, atributs que no existeixin en HTML i que ens els inventem nosaltres. Aquests atributs els assignarem amb la funció setAttribute, que rep dos paràmetres. El primer és el nom de l'atribut, doncs, per exemple, i el segon el valor. Ratolí a sobre. Referència al div.setAttribute. Canviarem l'atribut i li direm ratolí a fora. Si en algun moment a mi m'interessa saber quan val un d'aquests atributs, però dels atributs que jo m'hagi creat manualment, puc accedir al seu valor amb el mètode getAttribute i el nom de l'atribut. Així que ara mateix, si executem el nostre codi HTML, creem uns quants, anem passant-se per sobre d'aquests, veurem que cada cop canvia el color i si a més anem a inspeccionar el codi, veureu com es van creant els diferents estats, els atributs estats, i van canviant. A més de modificar atributs, jo el que puc també és assignar valors a aquests objectes aquí, aquestes referències aquí. Valors addicionals que no són natius del DOM. Per exemple, anem a afegir un número de div a un dels objectes que nosaltres hem creat. Fixeu-vos, si jo li vull afegir una propietat a una referència a un objecte, com que això són objectes JavaScript, només fa falta que li vinculi la nova propietat que vull que tingui i li assigni el nou valor. Per exemple, el comptador div. Perquè ficarem aquí. Què vol dir això? Això vol dir que quan jo, per exemple, obtingui aquesta referència, podré accedir a aquesta variable, la variable numDiv, utilitzant refdiv.numDiv. Anem aquí, actualitzem, clico i veieu com cada cop que jo em situo sobre d'un element accedeixo a aquesta variable, tot i que per defecte aquesta variable no existiria, però jo l'he vinculat.
Jo l'he vinculat, l'he creat, com que això és un objecte de JavaScript, puc vincular-li qualsevol variable. Per acabar, veurem com podem vincular, com funcionen dos esdeveniments més. El primer és el botó dret, com podem gestionar el botó dret, i el segon és com podem gestionar cada cop que l'usuari cliqui sobre una tecla. Per gestionar el botó dret, hem de tenir present que quan nosaltres cliquem amb el botó dret a sobre d'un element, no s'executa un esdeveniment de tipus onClick. Al clicar amb el botó dret a sobre d'un element, s'executa un esdeveniment que es diu Context Menu, perquè és el que fa aparèixer aquest menú contextual. Sí que anem a vincular perquè al clicar sobre un element amb el botó dret faci alguna cosa addicional. Sí que anem al nostre div, ja que estem fent els exemples ara sobre el div, li afegirem una at event listener perquè quan facis aparèixer el context menu, executis una funció. Context menu div. Molt bé. Quan s'executa aquest context menu, ara anem a fer, per exemple, que al clicar sobre ens canvia el color a blanc. Per canviar el color a blanc, el color de la lletra, doncs ja ho sabem, accedim a target, que és una referència al propi element, i a partir d'aquesta referència jo li puc canviar l'style, color, i li puc posar white. De forma que quan jo cliqui a sobre, me'l posarà a blanc. Anem en compte perquè ara, fins que no torni a passar per sobre, no apareixerà. Però aquest menú ara resulta una mica engorrós. Si nosaltres realment volem treballar amb el botó dret, una de les coses que voldrem fer és que no aparegui aquest menú contextual. Com puc fer jo, com puc evitar una acció per defecte d'un esdeveniment? Fer aparèixer això és una acció per defecte de l'esdeveniment context menu. Per evitar una acció per defecte ho farem a través d'event, a través d'aquest event, i el que li direm és event.prevent_default. I amb això li diem evita l'acció per defecte que produeix llançar aquest esdeveniment. De forma que ara nosaltres cliquem aquí, i si no ens hem equivocat, al clicar amb el botó dret ja no ens apareix aquest menú contextual. El següent punt que veurem és com puc jo capturar les tecles que clica l'usuari, o capturar si l'usuari ha escrit algun valor. I per capturar això hem de tenir present sobre qui s'està escrivint. Normalment, la captura de teclat podem fer-la sobre dos tipus generals d'element. El primer és el body, que és el més general. Quan jo afegeixo un esdeveniment per capturar el teclat, en el body estic dient sempre que l'usuari apreti una tecla, fes alguna cosa. El segon és en un input. En un input on puc tenir un focus, allà puc capturar localment quan l'usuari escriu una lletra només en aquell input. En aquest exemple anem a capturar-lo en el body i el que intentarem aconseguir és que cada vegada que l'usuari apreti una tecla, el contingut de la tecla que ha apretat es situï aquí dins. Substituirem això d'aquí per al que l'usuari hagi escrit. Aquest esdeveniment el voldrem vincular amb el nostre body a l'inici de tot, és a dir, per defecte. Que per defecte, quan l'usuari escrigui alguna cosa, volem que allò que hagi escrit se'n situï dintre del nostre HTML.
Així que ho escriurem directament a fora de tot. I veurem que això té alguna implicació addicional. De moment anem a afegir l'event keydown, que indica quan l'usuari ha apretat una tecla, al body. Per fer-ho ho podem fer, recordem, a través de document.body, que ens retornava una referència al body, i a partir d'aquesta referència li afegim un @event_listener perquè quan l'usuari apreti una tecla es cridi a una funció. keydown_body. El nom de la funció jo li he dit keydown_body, però recordeu que vosaltres li podeu dir com us vagi millor. Definim la nostra funció, function keydown_body, i voldrem que quan s'executi keydown_body accedir al que serien el nostre h1 i modificar el seu contingut pel valor que hagi escrit. Com puc jo saber quin valor ha escrit? Doncs, com tota la informació sobre els esdeveniments, la tenim dintre del nostre event. L'objecte event que rep qualsevol funció cridada a través d'un esdeveniment. En concret, quina propietat? Doncs event té una propietat que és keyCode, que ens retorna un codi corresponent al codi que l'usuari hagi escrit. Això és un codi, és un valor numèric. També podem saber quina tecla és la que ha escrit l'usuari. De moment ens guardarem el codi, codi tecla, en aquesta variable, i anem a veure ara el nom de la tecla. El nom de la tecla el tenim directament en key. També, si mireu la documentació, veureu que puc capturar si estava apretat la tecla Alt, si aquesta tecla s'ha apretat quan hi havia apretat el Control. Podem comprovar moltes més coses. Ara el que m'interessa, anem a veure, és veure quants valen aquests dos valors. Així que farem un console.log. I després ficarem aquest valor, el que s'adequi més, a dintre del h1. El primer serà el codi de la tecla i el segon serà el nom de la tecla. Actualitzem sempre amb l'inspector de codi i mirem si tenim un error. Veureu que ens ha aparegut un error que em diu no puc obtenir la propietat @event_listener de null. Aquest és un dels errors més bàsics que tenim a JavaScript i sempre que ens aparegui això hem de pensar qui és null i per què és null. Si em diu que és @event_listener de null, significa que null és la part que hi ha aquí, la part de l'esquerra. I per què és null en aquesta banda? En canvi, si clico aquí, em continua funcionant. Ara perquè m'ha donat un error per aquí dalt també, però veureu que ens continuarà funcionant. Doncs la clau està en veure que quan s'executa aquest JavaScript encara no s'ha carregat tota aquesta part i per tant no puc accedir a aquesta part d'aquí. Una forma que tinc per solucionar això fàcilment és afegint a l'script la propietat defer, que el que fa és dir-li a aquest script executa'l un cop s'hagi carregat tot el meu codi HTML. En JavaScript hem d'anar en compte amb les majúscules. Això és keydown en minúscules. I aquí el que volíem era la key només. Així que anem a actualitzar el nostre codi. Li donem a cada cop que cliquem en una tecla veurem que ens surt el nom de la tecla. Aquest nom de la tecla la volem afegir dintre del nostre AQ, així que accedirem al nostre AQ. Podem fer-ho a través del body,
first element child, el primer, i modificar-li el seu inner.html perquè contingui la tecla que he anat clicant. I aquí van sortint les tecles que anem clicant. Podem concadenar si volem. I d'aquesta manera veiem els primers esdeveniments principals i les formes principals que tenim d'accedir als elements a través del DOM. Per acabar, veurem una última forma que tenim de seleccionar múltiples elements i és el Query Selector. El Query Selector em permet seleccionar un element segons el seu selector CSS. Per posar-lo en marxa crearem un altre botonet que quan el cliquem borrarem tots els divs que haguem creat dintre del nostre article. Així que anem a crear el nostre botonet aquí, button, i direm que quan el cliquem es borra divs. Delete divs. Anem a crear la nostra funció esborra divs. Per esborrar els elements, ja ho hem vist anteriorment, necessitem la referència del pare i la referència dels elements que jo vull borrar. Per accedir als elements que vull borrar, utilitzarem el Query Selector. El Query Selector és aquest d'aquí. Bàsicament hi ha dues opcions, Query Selector o Query Selector All. Query Selector ens retorna el primer element que coincideixi amb el selector CSS i Query Selector All que ens retornarà tots els elements. Aquest és més complicat, així que veurem aquest primer i li direm jo vull seleccionar tots els divs que estiguin on? Fills de section. Aquí podem ficar selectors CSS. Això que ens retornarà, com que ens pot retornar molts elements, veurem que ens retorna un array. De forma que si jo vull borrar tots els divs que hi ha aquí dins, haurem de començar per fer un bucle, recórrer tots els elements que hi ha aquí dins i anar-los borrant un a un. Abans d'això, anem a obtenir la referència al pare i el pare dels divs, quins són? Doncs molt senzill. A través de qualsevol divs, per exemple, el primer div de tot, podem accedir al seu parent node. D'aquí tinc el pare dels divs. Ara ja puc fer un bucle per recórrer tots els divs i per cada un dels divs, des del seu pare, borrar aquest div. Farem un for mentre sigui menor a divs.length divs plus. Com que aquí anirem eliminant elements, sempre que vulguem recórrer un array i anar eliminant elements, és recomanable començar sempre per l'últim. Així que, en comptes de començar per el primer, començarem per l'últim, que està a la posició length, menys 1, i acabarem quan arribem mentre que sigui major o igual a 0. I anem restant a poc. No divs, sinó k. I ara borrem. Per borrar-lo, accedim al pare, remove
child. Quin fill vull eliminar? Doncs el fill que tinc a dins en la posició K. Fixeu-vos que aquest bucle és bastant... el podem modificar de forma fàcil perquè al final, si sempre vaig borrant, m'és igual quin borri, si el primer, el segon, el tercer o el quart. I així tindrem el nostre botó que ens borrarà els divs. El botó el crearem, anem a moure'l, el col·locarem aquí després de modificar títol. I creem diferents divs, cliquem a Delete i se'ns han borrat tots.